Ja s'han set els detinguts per la violació múltiple denunciada per una jove de 18 anys a Sabadell. El darrer arrestat és a dins la comissaria, juntament amb els altres 6 sospitosos que tenen entre 21 i 53 anys, en espera de passar avui a disposició judicial. Els Mossos d'Esquadra tracten de determinar el grau de participació de cadascun d'ells. La víctima assegura que va ser agredida sexualment per 3 homes en una nau abandonada en presència d'altres persones que no varen fer res per evitar-ho.